si no hi ha pressupostos, ha de dimitir el govern i ha de convocar eleccions? Bé, jo repeteixo, crec que no estem en aquesta situació. Crec que el president Torra i el govern de la Generalitat és suficientment ampli i serà suficientment hàbil per intentar averiguar si en l'arc parlamentari català doncs hi ha gent que pot col·laborar amb aprovar els pressupostos. No només tenim la CUP per poder parlar en aquests moments i, per tant, jo espero que el president Torra sigui president més enllà doncs d'aquest mig any o d'aquest any que ve per endavant. Eventualment es podria governar amb pressupostos prorrogats? Bé, és una opció. En aquests últims anys a Catalunya hem après doncs, a nivell parlamentari a seguir endavant. El procés ens ha portat en situacions molt complicades, molt complexes, i per tant tant el president Mas en el seu dia com el president Puigdemont doncs, hem tingut a vegades doncs, de tirar endavant no amb aquells paràmetres que estàvem acostumats a la política catalana. Les seus d'Esquerra, del PDeCAT i de la CUP van tenir visita dels CDRs. Concretament, el crit davant la seu del PDeCAT va ser: PDeCAT, la paciència s'ha acabat. Quin és el seu acús de rebut d'aquesta visita? Bé, no, total respecte per qualsevol protesta, i més si específica com va ser ahir, a la seu del PDeCAT no hi va haver cap incident, i per tant des d'aquí total respecte. També ha rebut del missatge. Nosaltres som un partit independentista que volem la independència com la volen els CDRs. En els CDRs també hi ha molta gent que és militant del PDeCAT i, per tant, no entenem que vingués ningú estrany davant de la nostra seu a reclamar. Però també és veritat que total respecte per qualsevol protesta, però també jo demano respecte pels partits polítics. I també diria, encara diria més, diria que ni el PDeCAT ni el CDR segurament no deu tenir la solució màgica per aconseguir la independència d'aquí una setmana, no? I per tant, jo el que demano és que tot l'independentisme es respecti entre ells, ens respectem entre nosaltres i que continuem avançant amb aquest objectiu que ja no hi ha ningú que en dubti, que és la independència del país. En tornar de les vacances ja tindrem el començament del judici oral, els presos polítics i al cap de poc se suposa doncs, la sentència. Quin creu que hauria de ser el comportament, el capteniment de la gent davant de dies que segurament seran molt tensos? En aquesta entrevista que li deia de la CN, el president Torra parla de trobar això que se'n diu ara, no? Finestres d'oportunitat per concretar la República, i diu explícitament que el judici seria un d'aquests moments. Com ho veu vostè? Bé, jo hauria de ser sincer, no ho he analitzat quin és el momentum que sempre parla el govern. Sí que és veritat que s'utilitza molt el terme de finestra d'oportunitat. També és evident que crec que nosaltres no podem acceptar que hi hagi condemnes, com si hi ha condemnes importants pels nostres presos condemnes importants, no ens podem quedar amb els braços plegats, això és molt evident, però a hores d'ara jo tampoc no sé com ha de fer compatible aquestes sentències amb el aconseguir la República en forma immediata. No tinc tampoc aquesta solució. Sí que crec que la gent que va fer en el seu dia un gran servei al país i va ser coherent amb les idees i va ser coherent amb el mandat del Parlament de Catalunya, com són els presos, crec que a la llarga el seu sacrifici personal portarà rèdits al país. Crec que un cop instàncies europees i instàncies i tribunals internacionals ens donin la raó que convocar un referèndum no és cap delicte i que el que es va fer aquí es va fer de forma democràtica, crec que això a la llarga amb l'independentisme i amb el país li portarà doncs, això, no? Rèdits per poder encara doncs, afrontar en millors condicions el procés d'independència, i per tant jo l'únic que li puc dir és que nosaltres no podem acceptar com el que més aquestes sentències, però tampoc no sé quina és la fórmula concreta perquè això es tradueixi en la República amb efectes immediats. De cara al govern espanyol de Pedro Sánchez, què esperen i fins a quan estan disposats a esperar alguna cosa? No vull ficar dates, però crec que abans de final d'any el govern del PSOE ha d'haver ofert una solució política que la majoria, o si més no primer, el govern de Catalunya, doncs pugui acceptar i sotmetre-la en tot cas a votació de la gent. Si això no és així, el suport del Partit Demòcrata en el govern del PSOE cada cop serà més difícil i crec que fins i tot serà, bueno, serà quasi impossible que puguem anar-nos més enllà de cara a l'any que ve. I en el terreny de l'oferta per Catalunya i pel seu futur polític, on està el llindar d'allò que és acceptable i el que no és acceptable? O sigui, què esperarien? Jo crec que l'acceptable o no acceptable, l'acceptable jo crec que una majoria al Parlament de Catalunya ha d'acceptar que es posi a votació la proposta que faci l'Estat espanyol.
Per tant, en aquest cas, crec que tot això ha d'acabar amb una votació, amb un referèndum. Això crec que és el llindar que nosaltres més avall no podem passar. Això ha d'acabar amb un referèndum i l'opció que es posi... Un referèndum per la independència de Catalunya. Sí, i els termes del referèndum crec que han de ser acceptats per la majoria parlamentària en el Parlament i amb el govern català.